Elèctrica Garriga, amb més de 100 anys al vostre servei en electricitat, electrònica, electrodomèstics, il·luminació. Àmplia sortit amb materials elèctrics per nova instal·lació, rehabilitació, servei de reparació i nova instal·lació. Novetats en il·luminació de molt baix consum i durabilitat amb tecnologia LED, lluminàries, bombetes i fluorescents substitutius. Estudiem el seu estalvi energètic i la millor opció en cada cas. Consulti'ns. Diversitat en aparells de calefacció domèstica, plaques solars, emissors tèrmics de baix consum, estufes de querosè d'alt rendiment calorífic amb distribució de líquid a domicili. Des de sempre, al carrer Sobre Roca, número 5 de Manresa, Elèctrica Garriga. Experiència al vostre servei. La 13a trobada de bateria es va encetar dissabte a la Festa Major de Manresa. A falta de córrer aigua, suspès a causa de la sequera, l'acte que va aixecar el taló de la festa va ser aquesta trobada musical, que enguany va reunir una quarantena de bataques. Al punt de les 7 de la tarda, els músics de totes les edats van entrar al centre de la plaça i van ocupar les seves banquetes, disposats a acompanyar les diferents músiques que sonaven per megafonia, dirigits com ja és tradicional pels organitzadors, entre ells Ernest Larroia. Aquest era l'any del retorn a la plaça Sant Domènec després de les darreres edicions, que van estar mediatitzades per la pandèmia. Sí, molt content, perquè l'any passat va ser una mica dur amb tema Covid, va ser, clar, eren pocs bateries, amb poc públic, i aquest any tornem al lloc que més m'agrada, que és Sant Domènec, un espai molt cèntric a Manresa, amb la gent que va i ve, amb la gent que es queda, i per tant, bueno, tornem una mica a casa. Tornem enrere, l'any passat, clar, per temes Covid va ser una mica diferent. Aquest any, a més, hem recuperat una cosa que vam fer l'any passat, que és el número de circ, ja que l'any passat, per desgràcia, ho va poder veure molt poca gent i tenia ganes de que la gent ho veiés. I per tant, aquest any ho repetim i repetim a lo grande, perquè som quasi gairebé 40 bateries, cosa que no m'esperava aquest any, i estic molt, molt i molt content. Un espectacle de tela acrobàtica a càrrec de l'Ona i la Clara, que va ser un dels moments de la tarda i que va fer l'escenari, era seguit per tot el públic i per les bateries que acompanyaven la cançó. L'Ona i la Clara, un fort aplaudiment per l'Ona i la Clara. Boom.
però les melodies que van sonar van ser de diferents ritmes, des de AC/DC, Foo Fighters, Dua Lipa o la catalana Rigoberta Bandini. Van tenir el seu acompanyament a la bateria en una festa que viu el dia a dia, però que no dubta que alguna cosa especial s'haurà de fer per a l'edició número 15 d'aquí a 2 anys, com ja va passar per a la número 10, quan es va traslladar a la festa al Parc de l'Agulla i va comptar amb noms destacats de la música catalana. Sí, segurament em ronden masses coses pel cap. No tinc clar, ara vaig una mica al dia a dia. Sé que l'any que ve tinc ganes de fer. Arribarem, si tot va bé, al 15. El 15 podria ser especial? Espero que sí. El que és segur és que la trobada de bateries té futur, i més si tenim en compte que aquest dissabte debutava a la plaça Sant Domènec el Roc, el fill de l'organitzador Ernest Larroya. Soy la doctora Ima Bujons, médico estético. Tengo una experiencia hospitalaria de más de 30 años y más de 10 años en medicina estética. La medicina estética para mí es arte, belleza y amor. Cuando una persona acude a mi consulta, lo primero que hago es preguntarle qué es lo que le preocupa, la valoro, me centro sobre todo en aquellos aspectos que pueden mejorar con el mínimo tratamiento posible para obtener el máximo resultado posible. Conocemos perfectamente el proceso del envejecimiento, entonces actuando desde la prevención podemos mejorar muchísimo la progresión del envejecimiento, mejorar la calidad de la piel y frenar este envejecimiento.
porque cuando el proceso ya está muy avanzado, que hay una pérdida de las estructuras anatómicas, pérdida del óvalo, arruga estática, arruga dinámica, necesitamos hacer tratamientos combinados para tener un buen resultado y un resultado natural. En la clínica Iveder podéis encontrar a la doctora Maya, que es una referente a nivel nacional e internacional de flebología estética. Ella realiza las varices sin cirugía, ecoguiada con microespuma, que entonces podemos ver la vena y ecodirigir la punción para ser muy precisos. Esta técnica permite tratar varices sin cirugía, sin dolor, sin baja laboral y de forma ambulatoria. En cirugía plástica colaboramos con el doctor Juan Miguel Rubio, un gran profesional que valora cada caso con las expectativas reales, con una técnica quirúrgica impecable. Con él la cirugía del aumento de mama es un éxito y tenemos mucho cuidado con el postoperatorio para mejorar las cicatrices y minimizarlas. Hemos incorporado el servicio de ginecología estética. Estoy muy orgullosa de contar con la prestigiosa ginecóloga y sexóloga doctora Raquel Campos, experta en rejuvenecimiento íntimo. Ahora contamos con una nueva tecnología que es una novedad a nivel mundial, que es el láser Juliet. El láser Juliet ha cambiado la vida a miles de mujeres en todo el mundo porque trata patologías tan frecuentes de la menopausia como son picores, sequedad, dolor, incontinencia leve, como un líquen que afecta a la vida cotidiana de la persona. El resultado es espectacular desde la primera sesión. Además, a partir de ahora ofrecemos el servicio de revisión ginecológica completa que todas las mujeres deberíamos tener de forma anual. La medicina estética ha dado un paso más en el futuro y es que a partir de ahora se ha incorporado el uso de la ecografía en medicina estética para que los tratamientos sean mucho más seguros, porque al final lo que nos importa es la seguridad del paciente, la seguridad y los buenos resultados, porque la belleza es salud y la salud es belleza.